importantíssim perquè és una manera de sortir al carrer, que la gent et conegui, moltes vegades només saben un nom, unes sigles o alguna activitat que s'ha fet. En canvi aquí estem al carrer, és palpable, els podem donar material, podem parlar amb la gent. Jo crec que Òmnium, com qualsevol entitat, necessita que hi hagi gent jove que la regeneri, que hi participi en l'entitat. Hi ha Òmnium, hi ha els joves d'Òmnium que fan això, aquest paper, de regenerar l'entitat per tal de que portin saba nova i perquè Òmnium, com qualsevol entitat, no s'acabi morint. Perquè penso que és necessari pel nostre país una entitat que no tingui vincles amb cap partit polític, però que realment lluiti per la nostra identitat i el nostre país, no? Catalunya.